Bon dia, benvingut a Les Coses Com Són. Els hi parla en Pau Rivera. Apa, Oriol, aixeca't que és tard, vinga. Ja vaig. Ai, vinga, home, que és tard. Tots els dies iguals. Es nota que l'alcalde no va amb bus, Taxi! Ai, Déu meu, l'han xampat. Rellotge, treball, escola, hipoteca, aniversari, jutjat, hospital. La vida és quelcom més que viure. Estem contents de poder trobar-nos una altra vegada. Gràcies per seguir la nostra xerrada. I si és el primer dia que ens escoltes, et donem també les gràcies i la benvinguda al grup d'oients. Us parla molt de gust Pilar Donat i tinc el plaer d'estar amb en Jordi Abad, que ens acompanya en cada programa i ens ajuda a pensar en algun aspecte de la nostra vida. Avui parlarem sobre la intel·ligència. Endavant, Jordi, t'escoltem. Tinc a la mà dues boles que aparentment són igual, però no ho són. Si les deixo caure, una dona un cop suau i repetit, i l'altra un sol cop brusc i fort. Una és pesada i l'altra és lleugera. Una està farcida de resines plàstiques i l'altra és buida. La una es fa servir per jugar al golf i l'altra per jugar a tenis de taula. Ambdues serveixen per jugar, però cadascuna ho fa de forma diferent. Una té rapidesa i l'altra resistència. Una és per a distàncies curtes i l'altra per a llargs recorreguts. A les persones ens passa el mateix que aquestes boles. No tots tenim les habilitats i capacitats per a les mateixes coses. La cultura, la formació, l'educació, el coneixement, els factors d'intel·ligència de cadascú són diferents. Això dona una varietat enorme a les capacitats i possibilitats de cadascun de nosaltres. L'expressió «ets un cap de suro» per referir-se a qui no és capaç de realitzar una determinada tasca amb la rapidesa que s'espera si ho comparem amb altres del seu voltant, o «ets un cap dur» per a qui és lent per comprendre alguns temes, és un error que hauríem d'anar esborrant de la nostra comprensió de la intel·ligència. Durant la Segona Guerra Mundial, els nord-americans van fer presoners a soldats japonesos. A la seva reclusió van ser sotmesos a exàmens mèdics i psicològics. Per això se'ls van aplicar els tests d'intel·ligència usats en aquella època als Estats Units. Els especialistes es van alarmar a causa dels baixos resultats obtinguts pels soldats nipons. Acabada la guerra i restaurades les relacions, els acadèmics americans van voler donar la gran notícia a les autoritats japoneses del poc dotats que estaven els seus soldats. I la sorpresa va ser majúscula. Els seus interlocutors havien sotmès els seus presoners a proves d'intel·ligència obtenint resultats igualment baixos. A partir d'aquesta circumstància, els acadèmics i científics americans i japonesos es van posar a estudiar el tema. Quina va ser la conclusió? Fàcil. Cadascú havia elaborat les proves segons el seu context cultural. Quan aquestes proves les realitzava algú diferent d'aquell context, els resultats resultaven diferents i, a la vegada, deficients, perquè estaven en diferents contexts culturals. Recordo una circumstància que ens va tocar viure amb la meva senyora. Vam tenir l'oportunitat de treballar a una zona del Riu de la Plata en un col·legi situat al costat d'un poblet anomenat Progreso. Era l'Institut Adventista de l'Uruguai. I el recordem amb molt de carinyo. La meva dona és pedagoga i especialista en orientació escolar. Una de les seves eines d'avaluació són els tests, entre ells els d'intel·ligència. Comentant amb altres col·legues de la zona i sabedors que ella era espanyola, li van preguntar sobre un dels ítems d'un test confeccionat a Espanya i traslladat a altres països de parla hispana. La pregunta en qüestió era «¿En qué se parece un plato a una perra gorda?» No podien entendre quina relació guardaven els cànids amb la vaixella. Ella els va explicar que en el moment en què es va confeccionar aquesta prova, a les monedes se'ls hi deia perres i concretament a les de 5 cèntims se les coneixia com perres xiques i a les de 10 cèntims com perres gordes. Aquest era l'origen de la pregunta. La seva expressió va ser «Ah, ara ho entenem». No hi ha dubte que el context en cada lloc té unes implicacions pels individus d'aquest lloc. El mateix passa amb la intel·ligència. A partir dels estudis dels científics després de la Segona Guerra Mundial, alguns conceptes van començar-se a revisar i a canviar.
Avui sabem que la intel·ligència està composta per diferents factors, cadascun dels quals s'encarrega d'un aspecte diferent de la nostra vida. Així tenim el factor espaial, el matemàtic, el verbal, l'abstracte, el de raonament, i més recentment s'han afegit l'emocional, el social o l'inductiu. Hi ha qui és capaç d'estar hores parlant sense parar de forma coherent i un altre no és capaç d'articular una frase de més de 10 paraules. Altres fan càlculs mentals amb moltes xifres i altres hi veuen una muntanya a realitzar una divisió per 3 xifres. Alguns poden conduir un autobús sense que fregui en cap lloc i altres són incapaços de muntar en bicicleta. Tots tenim tots els factors d'intel·ligència, però per naturalesa alguns estan més desenvolupats, per educació podem ampliar altres i per cultura augmentar altres diferents, la qual cosa dona el que som. A causa d'això, hi ha pintors, escultors, mecànics, netejadors, metges, fusters, agricultors, advocats, conductors d'autobús. Ningú té el cap buit com la pilota de ping-pong, ni el cap dur com la pilota de golf. Cada un tenim diferent desenvolupament dels nostres propis factors d'intel·ligència i som útils i hàbils per a alguna cosa determinada. La Bíblia ens insta a no tenir menyspreu per ningú, per petit o per poc dotat que ens sembli. No menyspreu a un d'aquests petits, va dir Jesús. Estimeu-vos els uns als altres amb amor fraternal, amb afecte familiar, amb vincles entranyables, ens adverteix l'apòstol Pau. I l'apòstol Pere ens exhorta a tenir un amor sincer pels nostres germans, estimant-nos de tot cor els uns als altres. Alguna vegada t'han dit cap buit o cap dur? Que això no et preocupi. Ho van dir algú que no sabia el que estava dient. Afortunadament, tenim en Déu la comprensió del que sí que sap el que està dient perquè és l'autor de la nostra existència i ens assenyala el que vosaltres rebutja, a mi em rebutja. El que ve a mi, de cap manera el faré fora. Déu pot ajudar-te a trobar les teves millors capacitats. T'animes a confiar-li la teva vida? Recorda que per a Déu no hi ha res impossible. Gràcies, Jordi, per ajudar-nos a reflexionar sobre el concepte d'intel·ligència. Recordem que quan la saviesa entra en el nostre cor i la ciència a la nostra ànima, la discreció ens guardarà i la intel·ligència ens preservarà. Per ajudar-nos a que tot el que hem escoltat entri en el nostre pensament, comptem avui amb Edison Valencia, que ens ofereix la cançó Ve una altra vegada el nostre Salvador.
t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. T'esperem al proper programa per seguir esbrinant si la vida és alguna cosa més que viure. Fins llavors us desitgem el millor.